fa l'efecte que l'art és naturalesa. En el fons és una perversió de la naturalesa. Vol dir que agafes una pedra i la converteixes en una altra pedra que fas que algú se n'adoni del que t'has donat tu d'aquella pedra. O sigui, vol dir quasi consciència. Si tu estàs molt conscient i estàs molt al tanto, te n'enteres de coses que els altres no se n'enteren. Els hi expliques i t'ho paguen. Però en el fons continua sent naturalesa i a la que deixa de ser-ho, sobretot amb escultura, malament. Saps què passa amb aquests oficis així? Que és que si no fas les coses abans de poder-les fer, no les fas. I llavors el que m'agrada, a la que m'ho puc permetre, m'ho permeto. A la que m'ho puc permetre, que vol dir 10 anys abans de poder-m'ho permetre. Llavors sempre ho he fet de ben. Bueno, què? Però està fet, no? I a mi el que m'interessa és que hi sigui. Saps què passa? Que la meva infantesa va ser molt intensa, perquè era la Guerra Civil. Diuen que el primer que vaig dir va ser bomba. El caràcter a mi se'm va formar llavors. I de vegades sóc una mica bèstia i vaig una mica massa per feina, perquè, és clar, el primer tren de corda me'l va fotre un obús. Estava jugant amb un tren, va entrar una cosa, va fotre un forat a terra, es va emportar el tren i va caure un obús que no va explotar. Per mi no era gens dramàtic, això. Era molt més divertit, això, que després anar al col·le, entens? Per això que després hi ha una època, no me'n recordo, de res. Perquè no passava quasi res. L'únic que me'n recordo és una mica la consciència aquesta de que el que volia era ser gran. Hi havia un arquitecte a Barcelona que sempre em demanava que li fes coses i insistia en pagar-me-les, però als 15 anys, eh? I esclar, a mi m'encantava això. Entens? O sigui, jo sabia que allò que la gent em deia en treballar no m'agradava gaire. Llavors, esclar, m'he passat tot el dia amb la llengua fora no treballant, de tant que he treballat. El meu pare era bronzista. Els escultors de l'època d'aquí els coneixia tots. I llavors el Mallol i tots els de més al voltant també. I llavors jo vaig viure, em van desmamar amb pols de llimalla de bronzo. I el disseny i la joieria i sobretot la plateria m'interessaven molt. Ara en canvi és al revés, ara estic de disseny menys al nas. Perquè també el disseny abans era una cosa molt rigorosa i ara n'és menys. I tant li fot fer samarretes com gossets, com plàtanos, com culleres, vull dir. A mi sempre m'havia agradat més la pedra, però com que era una època de moltes dificultats, pedra no n'hi havia quasi bé. O sigui, les primeres pedres que vaig fer servir les anava a comprar al cementiri, de trossos de làpida i coses així. Perquè era caríssim i no n'hi havia i ningú tenia un duro. Però el que m'agradava és la pedra i quan he pogut m'he dedicat més a la pedra. I també vaig tenir bastant xurro perquè vaig conèixer gent que em van ajudar molt. Mentre jo estava a Suècia, el dia que marxava em va trucar una veu que va dir aló, aló, Issy Dalí. I jo em vaig pensar que era algú fent bromes, d'aquest que vol ser artista, no sé què. I vaig penjar. I llavors, acabat a la primera exposició, sol, a Nova York, en Dalí venia cada dia. I llavors vaig dir que érem senyor Dalí, per què ve cada dia? No, és que a mi el que fa vostè m'interessa molt. És una pena que sigui tan mal educat. Dic, home, què he fet?
I home, que li vam comprar tot aquella Bienal que hi havia a Barcelona i no ens va dir res. Em va dir que li faré un sopar. Llavors pujo i el vaig trobar enfilat a una escala i tota una habitacioneta petita de la seva suite. Havia fet posar una taula rodona pel sopar i havia forrat totes les parets amb capullos de rosa. I estava acabant de clavar roses a la paret. Estic acabant. Però per això, que era un tio excepcional, saps? I molt bon tio, no? Total, que el primer client va ser el Dalí. I això jo hauria de tenir, pues, sí, 20 anys. Vaig tenir molta llufa, saps? Que també és el mateix, és qüestió d'estar al tanto, saps? I treballar, sí. Venen gent jove que et diuen, i per entrar al circuit com es fa, conya, quin circuit? Vull dir, això no és una marató, eh? És com anar amb bicicleta, entens? Vull dir, el tio que guanya el Tour de France no t'explica la filosofia. Guanya el Tour de France. I saps com es guanya? Fotent-li cop de pedal. Vull dir, i si insisteixes molt, acabes guanyant. Això no vol dir que un té uns dots, que els té, no? I sobretot no en té altres. Entens que jo no sé si un acaba sent algú perquè és molt bo fent allò o perquè és tan dolent fent-lo de més. Entens? Val més que em dediqui a això que no em renyen. Ara és qüestió d'insistir i el sistema és el de tot, no? És quan més rigor li fotis i més disciplina i més en sèrio t'ho prenguis i més despert estiguis i menys hòsties gastis, millor. Per exemple, jo em dec despertar 3 vegades cada nit. I les 3 vegades em desperto, faig coses i me'n torno a dormir. I les coses que faig, per exemple, és continuar un dibuix que estic fent. Per això que no és full-time job. Entens? O sigui, em sembla que no es para mai de pencar d'alguna manera amb aquestes coses. El qual no vol dir que estiguis tot el rato picant pedra. I acabo mort de cansat. Però bueno, és com una espècie de coses, com un deure estúpid, però és un deure. Vull dir, i m'agrada, i això m'agrada molt, i en canvi em foten a no sé on, a la platja, i diu, anem a pescar, quan jo no en sé de pescar. Sí, dius, hosti, però si a mi el que em falta és temps, vull dir, m'agradaria tenir 4 o 5 vides més per acabar una escultura que vaig pensar fa 20 anys. El que et falta segur és temps, perquè parir coses és lent, cony. Per molt de pressa que es faci, no? Ara està tot molt basat en això del diner, no? Fan fires ara com a Vic per vendre burros, eh? I esclar, les ases que venen a Vic, a la fira, són les que no han pogut vendre abans de la fira. O sigui que són les dolentes. I si ha de pagar l'Estat, encara menys. Perquè llavors vol dir que estafes a tothom, no? Diuen, oh, però és que llavors hi haurien coses que no existien. Està per veure això, no? Diuen, el teatre s'ha de subvencionar. Bueno, hauríem de lograr que ens logrés agradar lo suficient com per pagar-lo, eh? I si no, pues, vol dir que hem de fer un altre tipus de teatre, vull dir que surti més barat. I en bar passa una miqueta igual. Aquí jo procuro fer això, vull dir que el que faig me lo guiso y me lo como, saps? En canvi, vull dir, vulguis o no, tu n'ets una mica responsable, no? Que per això a mi m'agrada molt fer escultures per coses concretes, perquè m'agrada saber amb qui caso la nena, vull dir. Quan menys es veu l'escultor, l'escultura millor per l'escultura. L'escultura, el millor crític és un bon notari, saps? Que diu per on linda, quan pesa, de què és, etc. El que és més important que el que tu vols o el que tu dius o el que
que el títol o que... Vull dir, l'important és què és. I... Em sembla que era l'Arp que va dir: una escultura d'una pera no és una pera. I és veritat. I era el... quan la gent et diu no, és que això no té res a veure amb la realitat, és al revés. Quan és tan real com lo real, resulta que no fa el seu fet, saps? Això vaig començar quan vaig poder començar i ho acabaré quan no pugui continuar. I és així de senzill. Que això deia en Dalí sempre, deia jo, el quadre ho veu bo, diu, no el vull fer, diu, perquè, diu, sempre et mors després. I és clar que és veritat. I com és? Doncs pues com jo. No. És més, és poder, és jo. O sigui que, no sé si això és més com jo o jo més com això. Entens? Tu t'has fet a tu per poder fer allò. I allò t'ajuda a ser tu. A lo que més s'assembla de la prostitució. Perquè el que fas és vendre tu mateix, no? Vull dir... Si ara serveix d'algú, no serveix de res, o la gent li interessa, no li interessa, això és un assumpte dels altres, no meu. No? I jo crec que quan ho fots bastant en sèrio, la gent s'interessa, saps? Etcètera, etcètera. I no us creieu res del que dic.